Bé, bon dia. Bé, en primer lloc, agrair la invitació a la gent de l'UPAE i de l'escola per convidar-los. No ha presentat a la Carme Fernández, que em donarà suport moral per fer la presentació, perquè bueno, jo d'arxiu res de res, la veritat. Avui estic aprenent molt. Així que ella, que és la responsable d'arxiu del departament, doncs em donarà suport perquè bueno, hem estat treballant perquè, bueno, bàsicament dues coses abans de fer la presentació. Una és que serà, bueno, ho sento, encara queda una, que és aquesta. La part bona és que és molt curta, perquè... Aquesta és la bona. Sí, perquè encara no ens hem integrat nosaltres. Aleshores... Estem en fase. Vale? Estem en fase. Aleshores, és una jornada d'experiències sense experiència. Exacte. Perquè, bueno, estamos en ello, vale? Aleshores, bueno, una foto prèvia de condicionants és que, bueno, no... Crec que no cal que expliqui el TEI, una mica tota la història, etc. Vale? És un gestor d'expedients per donar servei a tots els tràmits que ha fet en l'activitat empresarial, que diguem, pilotem des de la OGE, però que dona servei a tots els departaments. I bueno, portem bastant de temps amb el TEI. Aleshores, clar, quan vam començar tot el tema d'aresta d'arxiu electrònic, doncs encara... Bueno, no existia. No existia. Aleshores, bueno, vam haver de tirar milles. Això és una part bona, té una part bona i una part dolenta. Bueno, la part bona és que ara que ens estem integrant, que estem en procés de proves, doncs podem aprendre de tot el que han patit la Mònica i la Marta i aleshores bueno, tenim moltes de les eines que poden que fent servir elles les podem fer servir perquè volem que tingui un impacte molt limitat a les àrees d'organització, les unitats, etc. És a dir, tot el que puguem homogeneitzar ho intentarem homogeneitzar. I bueno, la part negativa d'això és que tenim molts expedients i molts tràmits ja tancats i ja acabats i que en algun moment hem d'integrar. I per tant, clar, parlaven de 8.000, 18.000, etc. Nosaltres en el TEI aquest any em sembla que anem vora dels 200.000 expedients aquest any. Sí. Aleshores, clar... bueno, ho dic perquè la magnitud de la tragèdia és important, però bueno, podem aprofitar de la seva experiència i intentar fer-ho. Però bueno, ja veureu a la presentació, que és molt curta, que bueno, això ho hem d'abordar d'una manera una mica racional i ho intentarem fer. Vale? Un altre dels condicionants que no està posat aquí, però que parlant la Mònica m'ha vingut al cap, és que, evidentment, un de les situacions que tenim similar al que té el tramitador genèric és que tenim tràmits de tots els tipus, i excepte subvencions, bueno, subvencions també, perdó. Aleshores, això, clar, ens obre un ventall de possibilitats i de casos que, bueno, que ho fan una mica més difícil tot a l'hora de parlar de plantilles, de sèries, etc. Tenim molta complexitat i també, doncs, bueno, també una cosa que ha comentat ella que crec que és important és que la qualitat d'això, tenint en compte que és un sistema que l'administració ens la fem nosaltres, etc., que tota la gestió dels expedients depèn dels gestors, dels informadors, dels usuaris, la qualitat depèn de les persones i per tant tot el que tenim ara fet ho hem d'arreglar persones. Uh-huh. I tot el que fem a partir d'ara ho hem intentat fer bé les persones. Bueno, quina és la situació actual que tenim? Doncs que estem creant l'entorn de proves a Aresta per començar bueno, a desenvolupar tot el que tenim nosaltres a l'entorn de pre i de configuració que puguem complir amb tots els condicionants, etc. que marca Aresta. Tenim, de fet, em sembla que aquest dijous o divendres tenim una nova versió de l'entorn de pre del TEI per començar a poder treballar amb aquesta integració amb Aresta i que ja tindrà totes aquestes integracions. Això ho hem de provar, hem de veure una mica com ho farem. No us puc ensenyar, no crec que no ho lamentareu, però no us puc ensenyar pantalles de com es fa, ni de com... És un projecte, de moment sí, ara és un projecte. Ni de com seran les taules, etc. Per tant, bueno, és una cosa que potser d'aquí un any, en la següent jornada, podrem fer-ho. Però ara no podem fer. No, digue'm. Vale, cap problema. Nosaltres ens apuntem a tots els bolos, ja ho sabeu. Bueno, sobre el tipus d'integració i tenint en compte evidentment que estem estudiant tota la situació que tenim, hi ha evidentment tipus d'integracions que han de ser diferents.
els expedients els integrarem al moment que hagin finalitzat i, per tant, tenim expedients que, d'acord amb el nivell de servei, els finalitzem i d'altres que no. Per tant, els que finalitzem, que serien els tràmits amb nivell 3, el segon punt que marca aquí, amb nivell 3, amb nivell 3 plus o amb nivell 4, és a dir, els nivells que iniciem i que gestionem conjuntament amb les unitats, els nivells, els expedients que iniciem i després les unitats finalitzen dins del DEI, que és el nivell 3 plus, o els nivells de resolució frontal, els expedients de resolució frontal, és el nivell 4, aquests expedients es tanquen des del TEI, per tant, serem des del TEI des d'on els integrarem a Maresta. Però tenim una altra sèrie d'expedients de tot tipus que els tramitem amb un nivell de servei 2, que és un nivell d'inici. És a dir, que rebem els expedients d'entrada des de Canal Empresa, des de GECIT, etc., des de IACAT, i fem una sèrie d'accions amb aquests expedients i després els enviem al tramitador genèric, a algun back office corporatiu de qualsevol departament, i aquests expedients, evidentment, no serem nosaltres els que els integrem a Maresta, sinó que segurament seran aquests back office els que, d'acord amb la informació que els enviem des del TEI, generem un informe que inclou totes les metadades de l'expedient, etc., doncs tota aquesta informació viatjarà juntament amb el que ja viatja ara amb aquells back office perquè després es pugui fer la integració en el moment que acabi l'expedient o que hagin d'enviar les dades. Si dic alguna tonteria, m'ho dius, estàs dient fantàstic. Vale. De fet, és que, clar, el projecte de la integració al TEI, o sigui, és molt complexa per lo que estava dient el Jorge, el TEI, a part de que té moltíssims expedients, és que són d'una diversitat que no fa fàcil dir, ara ho fem tot igual. Però el que sí que pensem, perquè, volia fer un incís, o sigui, dir que tot això, que ara estem aquí visiblement el Jorge i jo, però tot aquest projecte no seria possible sense la col·laboració de la nostra àrea TIC i de l'àrea d'organització, o sigui, que entre tots, o sigui, la simplificació, les solucions tecnològiques i tot, o sigui, passa pel nostre GTM, que és el que també analitza la manera de fer la integració. En aquest cas, la integració s'ha pensat que és el moment de que passin els expedients era el moment de la finalització dels expedients que sí que acaben a TEI. Els que no, com diu el Jorge, els que són de nivell 2, doncs ho farà el back office on vagin els expedients perquè serà on finalitzen. La presentació o l'esquema sobre com es fa la integració amb el TEI i com es fa tot l'enviament de les dades, crec que l'heu vist en totes les presentacions, per tant, no cal explicar-ho molt més. I això és una mica l'explicació gràfica dels nivells de servei i de com farem aquesta integració. Tots aquests tipus d'expedients, que són molts, o de tràmits amb aquest nivell de servei, són els que enviarem a Resta, els altres no. Cadascuna de les unitats, àrees d'organització, etc., saben que tenim expedients d'acord amb la normativa i d'acord amb el nivell de servei diferents i, per tant, cadascun dels tràmits els haurem d'analitzar en el moment de veure com fem aquesta integració. Quines són les primeres passes que tenim quan aquestes proves que d'aquí poc ja podrem fer? Pel gener del 2018 farem la primera prova d'integració d'un tràmit, que és el del registre d'agents de la Seguretat Industrial, que és un tràmit del departament, en el qual lleguem ja, intentarem fer bé les coses del principi. Exacte. I incloure l'avaluació de la sèrie, incloure tota la feina que es fa amb el GTM, de tota l'anàlisi de l'expedient, etcètera, etcètera, per tal que l'arribada de tota la documentació en aquests expedients ja ens permeti fer una integració amb Aresta correctament. Aquesta és una mica la nostra prova pilot. Si tot funciona, que funcionarà, a partir del febrer la intenció és que tots els tràmits que implantem d'inici, és a dir, tots els que no estiguin implantats i comencem a posar en marxa, els implantem fent aquesta anàlisi de la gestió documental. Jo sóc optimista relativament. La Mònica i la Marta explicaven, no?, que han fet tota una tasca d'evangelització, d'explicació de tot això, i tot i així estan vora del 55% d'expedients que realment compleixen amb tot el que es necessita per fer això.
tots anem a empreses després, volem implantar-ho coses molt ràpid, i això sempre ho deixem de banda. Bueno, suposo que la voluntat de tothom és fer-ho bé, però al final les urgències ens tiren cap endavant. Però bueno, la intenció és fer-ho d'aquesta manera. Incorporar gestors documentals o la gestió documental a les reunions d'anàlisi per implantar nous tràmits i fer-ho individualment per tràmits i, bueno, per modalitats i tràmits. Aquesta és una mica la nostra intenció. Evidentment, ho haurem de parlar amb les organitzacions de cada departament, amb les unitats, perquè en el moment de començar a fer tota aquesta feina, doncs, hem d'incorporar en aquestes reunions a la gent d'arxiu que fins ara no ha aparegut. Sí, de fet, aquesta és la importància del GTM, com ja s'ha dit al llarg de la sessió, perquè precisament això, el que es vol fer és que quan es posi un tràmit en el TEI ja tingui feta tota l'anàlisi documental i en el GTM, l'àrea d'organització, la OG, l'àrea TIC i nosaltres, per la part de gestió documental, ja tinguin feta tota aquesta anàlisi documental, que a més ha de servir perquè la qüestió de l'avaluació documental també la puguem fer, és aprofitar tot el coneixement i tot l'anàlisi que s'està fent des del bon començament. No. En els tràmits del Departament d'Empresa, doncs, comptem amb el GTM. Ah, en els altres tràmits dels altres departaments, comptem amb l'esforç que ha fet la Mònica i la Marta per una mica explicar tot això, per veure, doncs, si amb tres eines que estem intentant integrar-nos fem més força per veure des del principi que això, doncs, és part fonamental de la implantació del tràmit. Bueno, les fases d'integració són una mica les que ja hem explicat. La primera fase és integrar tots els nous tràmits que implantem en el TEI, diguem, fer-ho ja d'aquesta manera. Després hem d'analitzar cap enrere tots els tràmits que ja tenim implantats. I aquí, doncs, bueno, evidentment, l'esforç s'ha de mesurar. Si parlem de 200.000 expedients l'any, doncs pretendre resoldre-ho tot en un any és una mica, bueno, no sé, massa optimista. Aleshores, i no tots els tràmits tenen el mateix impacte, ni tots els requereixen el mateix anàlisi, ni tots tenen les mateixes vigències, etc. Per tant, ni tots tenen els mateixos volums. Per tant, una segona i una tercera fase que van molt lligades és migrar aquests expedients finalitzats avaluant totes aquestes característiques. Sèries avaluades, és a dir, tots aquells tràmits en els quals ja haguem fet una feina correctament amb les unitats i amb les àrees d'organització i amb la gent d'arxiu seran els primers a l'hora de plantejar-nos migrar totes aquestes dades. Els volums d'expedients, doncs també segurament els tècnics ens diran que no és el mateix enviar expedients d'un tràmit d'instal·lacions que venen, no sé, milers al mes, que parlar d'un tràmit de, no sé, de turisme, que potser venen 50 a l'any. Evidentment no és el mateix. I tot això ho hem d'avaluar amb dades i veient l'esforç que suposa. I això ho hem de fer bueno, mirant cap enrere i mirant amb les unitats quina és la feina que tenim pendent. Amb això ja parlarem amb totes les àrees d'organització i a les unitats per veure com ho fem. I per tant no puc avançar a explicar res, perquè bueno, quan arribi el moment ja ho patirem. I bueno, bé, bàsicament és això. Suposo que tindrem molts dubtes,